Va, Joan, que portem des del diumenge el mateix, així, tu. No, el detall, el detall. Vinga, Joan, que això ja està. El noi a les xumetes. Vinga. No, espera, espera, espera. 3, 2, 1. Va, demana un desig. Vinga. És bonic, està bé, eh? El que passa que hi ha un petit problema. Què passa? Home, que la decoració ha quedat més mal distribuïda que una alineació del Tata Martino. Angela Maria, cada any me passa igual. Que sí, que sí. Joan! El Merlí s'ha complert el meu desig, la màgia del Nadal. Sí, el Merlí, la Mari Carmen i jo som molt, però que molt, fans. Escolti, que se fotin els polítics. Sí, ho fas molt bé. Escolteu, què feu? Que no veieu que el Nadal és un invent de les multinacionals per fer-nos consumir? Ostres! Que es fotin els poderosos. Per cert, aquest Nadal compreu el llibre del Merlí, ja a la venda. Però escolta, tu no pots fer publicitat. A més, tu no estàs en contra del consumisme. Home, i tant, que hi estic. I ho explico tot ben clar aquí, en aquest llibre. Compreu-lo, compreu-lo. Ja està, ja està. Escolta'm, avui últim capítol de Merlí, per tant, fes-nos una mica de prèvia. Bé, només et puc dir que hi ha algú que li té mania a algú, que el vol fer fora i fins al final no sabrem si marxarà o no. Que esteu parlant de mi? Home, Aleix, no estàvem parlant de tu. A més, després de la teva gran última actuació, jo crec que no marxaràs. Ei, esclar que no marxaré, hi ha tercera temporada i la sèrie es diu Merlí. Estàvem parlant de l'Aleix Vidal. A més, jo no tinc tan clar que tu no acabis marxant, la veritat. Però si Luis Enrique ha dit que em vol. Però Luis Enrique també ho va dir quan va fitxar el Douglas. Quina mandra. Joan, tinc un petit problema. Però què t'ha passat? Volia canviar les llums de sol i m'assembla que m'he liat. M'ajudes? Jo crec que ja tenim l'arbre de Nadal. Mira. Eh? Bon Nadal. Que vagi bé, bon Nadal. Vaya.